Més participació, un increment de visitants nous i el manteniment del notable alt dels visitants són les principals conclusions de l'equip de govern arran d'una enquesta dues setmanes després de la Fira Modernista de Terrassa. L'any que ve la fira girarà al voltant de la cuina modernista. Bona nit. Avui començarem l'informatiu amb aquest balanç de la Fira Modernista que ens dona un destacat augment dels visitants. També ens farem ressò de la iniciativa del campus de l'UPC per estalviar energia. Ho farà a partir d'aquest estiu amb dues plantes fotovoltaiques. L'han elaborat els mateixos alumnes de l'UPC. El món rural convida a conèixer l'origen dels aliments en la segona edició de Benvinguts a Pagès. Productors de totes les comarques explicaran com s'elaboren els aliments que arriben a taula i oferiran tastos dels seus productes. El Vallès Occidental i els mercats de Terrassa també hi participaran. Agustín Vaques ja no és entrenador del Terrassa Futbol Club. La junta directiva ha comunicat aquesta mateixa tarda que no li renova el contracte i que, per tant, no continuarà a la banqueta garenca. Cristian García i Mario Gibanel són dos dels noms que sonen per substituir-lo. La 15a edició de la Fira Modernista, celebrada aquest mes de maig, que avui s'acaba, va registrar 46.000 visitants als diferents elements patrimonials de la ciutat. La xifra suposa un augment de prop del 20% respecte a la Fira de l'any anterior. A més, la Fira Modernista continua rebent un notable alt per part dels visitants. Més participació, un increment de visitants nous i el manteniment del notable alt dels visitants. Són les principals conclusions que treu el govern local dues setmanes després de la Fira Modernista de l'enquesta de valoració elaborada per l'Observatori Econòmic i Social de la Sostenibilitat. Segons l'anàlisi municipal del qüestionari fet a 607 persones, els visitants a la fira la valoren globalment amb un 8,4 de mitjana. Un de cada cinc hi va venir per primer cop i un 95% diu que possiblement hi tornarà l'any que ve. Un de cada quatre viu fora de Terrassa sense concretar-ne les procedències. Creix un 20% fins a les 46.000 persones la xifra de visitants a edificis del patrimoni modernista. L'edifici més freqüentat va ser la Casa Alegre, amb gairebé 13.000 visites, una mica més que les 12.300 de la Masia Freixa. L'Ajuntament no publica els visitants de la resta d'equipaments museístics, però sí que assegura que tots van superar les xifres de l'any passat. A les visites guiades, organitzades pel Servei de Turisme, hi van participar 3.600 persones, un 75% més que el 2015. Aquest increment es deu sobretot a l'èxit de la nova activitat, el Trenet de 1900, amb 1.300 usuaris. La Fira Modernista va ser declarada el 2007 Festa Local d'Interès Turístic de Catalunya. L'any que ve girarà al voltant de la cuina modernista. Ensenyament confirmava aquesta setmana que quatre instituts de Terrassa haurien d'afegir un grup més a primer d'ESO el curs que ve. Són les Aymerigues, Montserrat Roig, Torre del Palau i Mare de Déu del Carme. El professorat del Montserrat Roig ja es va pronunciar en contra d'aquesta decisió. Ara ho ha fet la comunitat educativa de Terrassa. En un comunicat adverteixen que això afectarà la qualitat de l'ensenyament perquè aquests centres no estan preparats per rebre aquesta quantitat d'alumnes. També recorden que la construcció de l'Institut Can Roca, que hauria solucionat part del problema, s'ha posposat 4 anys i que, per tant, tot plegat és culpa d'una mala planificació del departament. La comunitat educativa demana diàleg per aplicar mesures que garanteixin una plaça pública i de qualitat a la zona 2. I aquest estiu el campus de la UPC estalviarà en electricitat. Un dels seus edificis es connectarà no a la xarxa elèctrica, sinó a un parell de plantes fotovoltaiques que han instal·lat els propis alumnes d'enginyeria. Aquest estiu es connectarà a la xarxa elèctrica dues plantes fotovoltaiques noves que uns 50 alumnes de la Universitat Politècnica han instal·lat al terrat d'un edifici del campus terrassenc. En total, més de 200 peces de formigó i 250 plaques solars repartides en una superfície de 800 metres quadrats. La instal·lació aportarà el 30% de l'energia que necessita l'edifici de la Rambla Sant Nebridi i permetrà un estalvi de la factura de la llum de 5.000 euros l'any. L'objectiu és que la UPC esdevingui un Smart Energy Campus.
edificios como este, más o menos, puede, ya os lo han comentado anteriormente, puede suponer un ahorro prácticamente del 30%, y para ser ilustrativos, ¿no? Días como por ejemplo los fines de semana, que hay menos actividad, la planta que estáis viendo pues puede cubrir la demanda de todo el edificio, lo cual supone que al menos durante más de 104 días al año el edificio no consume energía proveniente de la red. L'equip d'estudiants ultimava aquest matí els preparatius que representa posar a la pràctica tot allò que han estudiat a les aules. Una de les principals motivacions dels estudiants és conscienciar la gent sobre l'ús de les energies renovables i la necessitat de protegir el medi ambient. Esta instalación está hecha para que todos los datos de consumo energético y el dinero que nos vamos a ahorrar, la potencia que estamos utilizando, se pueda ver en una pantalla, que para eso está el equipo de monitorización, para que en la pantalla la gente de a pie pueda ver todos los datos que tenemos a tiempo real y así de esta manera intentar concienciar de que realmente funcionan. Els estudiants connectaran les dues plantes a un sistema de motorització en obert que permetrà seguir les dades de generació d'energia fotovoltaica, el consum elèctric i l'estalvi que representa a través d'una pantalla a l'entrada de la universitat. Un total de 22 nois i noies d'entre 16 i 20 anys han rebut aquest matí el diploma del curs en trajecte que els ha ajudat a buscar inquietuds professionals. La motivació és precisament el que es busca en aquests adolescents que han tingut problemes en els estudis de secundària. El regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, ha lliurat els diplomes del curs en trajecte, un taller destinat a joves d'entre 16 i 20 anys per reenganxar-se al sistema educatiu o per encarar-se a un futur professional que fins ara no veien clar. Normalment són nois i noies que han tingut problemes a l'hora d'acabar la secundària o que després de començar batxillerat o cicles formatius han abandonat els estudis. Este curso me ha hecho servir muchas cosas, he salido de dudas y me ha hecho saber de lo que quiero en la vida y lo que yo sé que puedo conseguir. Y ahora estoy haciendo un curso de administrativo en vapor universitat. Estava fent batxillerat i, no sé, per coses de la vida, doncs no vaig, al desplaçar-me de lloc, vaig quedar-me fora i tampoc tenia clar què volia fer. Educació infantil. Sí, he trobat el que més m'ha agradat. He descobert que m'agradava més cura auxiliar d'infermeria. I jo al principi no pensava en això, però ara que m'han explicat com va això, doncs em va agradar. En les dues primeres edicions del projecte En Trajecte hi van participar un total de 62 joves. Del total, 48 van recuperar l'activitat incorporant-se a cicles formatius, cursos i programes d'inserció. Se culmina un trabajo que se ha hecho durante algunos meses para que los chavales y las chavalas encuentren dentro suyo pues, su potencial, ¿no? Y además sepan los recursos que hay en el territorio para ellos. Yo dudo que alguno de los participantes o alguna de las participantes salga de aquí con menos recursos de como entró, ¿no? Solo por eso ya da alegría verlos y ver que les ha servido para salir con más fuerza y para tener un proyecto de vida y creer en él. En aquesta tercera edició d'En Trajecte han completat el curs 22 joves. No tots han pogut assistir a l'entrega de diplomes. Alguns ja han començat una altra formació o fins i tot ha trobat feina. I seguim amb una altra entrega de diplomes. En aquest cas, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Santpere, ha lliurat els diplomes als alumnes que han seguit la formació en l'elaboració de productes càrnics. L'acte s'ha fet a l'empresa Roller de Manipulats de la Carn, als Ballots de Can Parellada. A l'acte també hi ha assistit el president de Roller Espanya, Faust San José. Els joves que han seguit el curs han fet unes 265 hores de formació, la qual cosa els acredita com a manipuladors de productes càrnics, una especialitat que a l'empresa Roller coneixen bé. Aquest curs forma part del projecte Joves per l'Ocupació 2016-2017. Ser bons amb allò que escolliu. Transformació urbanística al carrer de Colom en plena zona universitària. L'antiga fàbrica tèxtil Flotats desapareixerà del tot per donar pas a una promoció d'habitatge. Són més de 5.000 metres quadrats que deixarà lliures l'enderroc de l'antiga fàbrica.
El 2010 tancava definitivament la fàbrica tèxtil Flotats, anys després de deixar les antigues instal·lacions al carrer Colom, davant l'escola d'enginyers, per traslladar-se a una nau més petita a Can Petit. A l'antiga fàbrica dels carrers Colom, Rafael Roig i Rambla de Sant Nebridi, sense activitat des de fa anys, la promotora immobiliària Corp de Barcelona construirà properament una nova promoció d'habitatges de 2, 3 i 4 habitacions i àtics amb terrassa. L'empresa no ha fet públic encara quants pisos sortiran dels més de 5.000 metres quadrats que deixarà lliures l'enderroc de l'antiga fàbrica. La pàgina web de la promotora sí que informa que serà un edifici de 6 plantes amb 4 escales diferents, però amb una zona comunitària amb piscina a la coberta. La promoció inclou locals comercials i amb plantes soterrades, places de pàrquing i trasters. Els habitatges, construïts amb criteris d'eficiència energètica, seran domòtics i amb acabats d'alta qualitat. La distribució serà diàfana per guanyar lluminositat. La promotora Corp començarà a comercialitzar els habitatges a la tardor. La construcció s'iniciarà quan s'hagin comercialitzat almenys el 40% dels pisos. A causa de la reparació del clavegueram, aquests dies i fins dijous, la cruïlla del carrer Solsona amb el carrer Tàrrega, les Arenes, la Gripe i Can Montlló es talla el trànsit. Aquest dimecres i encara fins demà dijous, al migdia es preveu que el carrer Solsona només s'hi pugui accedir en sentit sud. Mentrestant, a la cruïlla amb el carrer Tàrrega estarà obert el trànsit. Les restriccions de trànsit es deuen a unes obres de reparació del clavegueram i de millora del paviment. El recorregut de la línia 2 dels busos urbans també es veurà alterada. Torna la iniciativa Benvinguts a Pagès, que arreu del país reivindicarà el paper de la ramaderia i l'agricultura en la societat. A la comarca del Vallès Occidental es podran fer visites a horts, formatgeries i granges. Els mercats de Terrassa també s'hi han adherit. Pagesos, agricultors, ramaders i pescadors obren les portes de casa seva aquest proper cap de setmana per convidar-nos a descobrir l'origen dels aliments. Del 3 al 5 de juny torna Benvinguts a Pagès, una iniciativa que per segon any reivindica la importància del passat agrícola i ramader del país i aposta pel món rural actual. Ho fa recuperant les tradicions i posant-les en valor, però també lligant-les al patrimoni de la terra i a la gastronomia. Productors de totes les comarques explicaran com s'elaboren els aliments que arriben a taula i oferiran tastos dels seus productes. L'oferta es completa amb menús especials a restaurants, allotjaments i un munt d'activitats complementàries. Des de la Generalitat i amb el suport de tots els consorcis, en aquest cas del Consorci de Turisme del Vallès Occidental, doncs es pugui fer aquesta recuperació d'aquestes tradicions lligades també al valor patrimonial que té la pagesia en l'estructuració del territori, en el paisatge i també el de retruc, diguéssim, també la gastronomia. Això cal posar-ho en valor i que la gent ho conegui. En total, gairebé 820 propostes diferents arreu de Catalunya permetran descobrir el producte i la terra. Totes es poden consultar a la seva pàgina web, benvingutsapagès.cat. Al Vallès Occidental es podran fer visites als horts de Can Sales, a la formatgeria La Fresera i a la biomasia Can Oliveró, també a la Muntada, a Can Morral del Molí i a la granja La Roca, així com al viver Tres Turons. Els mercats de Terrassa i Sant Quirze també s'han adherit a la iniciativa i fins i tot els museus. La Masia Freixa, la Seu d'Ègara i el Museu de la Ciència oferiran tastets turístics i gastronòmics. I abans dels esports els direm que el Centre Cívic President Macià ha estat escenari aquest dimarts a la tarda d'una conferència debat organitzat per Terrassa Sucviu. L'acte ha girat al voltant dels processos de confluència i d'unitat popular i l'aportació dels comunistes en la construcció del nou espai unitari de l'esquerra catalana de Catalunya en Comú. Ha comptat amb la participació d'Eduard Navarro, llicenciat en Dret, regidor d'Unitat pel Canvi a Sabadell i membre de les direccions nacionals del Sucviu i d'Esquerra Unida i Alternativa. Terrassa Sucviu ha organitzat aquest acte en un moment de canvis polítics que han fet que hagi d'actualitzar la política d'aliances i concretar l'estratègia política respecte al procés de la construcció de Catalunya en Comú. Tot i que ja era de domini públic, aquesta tarda el Terrassa Futbol Club ha fet oficial en un comunicat que Agustín Vacas no serà l'entrenador
del primer equip la temporada que ve. Vaques, que va arribar a l'octubre per cobrir la destitució de Toni Rodríguez, tanca la seva etapa com a tècnic de la banqueta garenca, havent dirigit els últims 30 partits, 28 de Lliga i els dos del play-off d'ascens contra l'Ontinyent. Precisament l'eliminació de l'equip davant dels valencians, sense assolir l'objectiu de l'ascens, ha tingut un pes important en la decisió que ha pres la junta directiva. Recordem que diumenge, en acabar el partit, Vaques va dir públicament que volia continuar. En els propers dies, el club donarà a conèixer el seu substitut, tot i que algunes fonts apunten que Cristian García, el director esportiu, podria ser el nou inquilí de la banqueta, posar en punt i final a la seva etapa com a jugador després de la greu lesió de genoll. No s'ha descartat, però, altres futuribles, com Mario Gibanel, present també diumenge a l'Estadi Olímpic. Aquest passat cap de setmana es va posar punt final també a les diferents categories territorials de futbol català. Malauradament, no hi haurà cap representant agarenc a la segona catalana. El Sant Lorenzo, que ha finalitzat en setzena posició, va concloure la seva participació amb un empat a 3 a casa contra el Cué. La Torreta, cap dels dos equips, si jugava res perquè fa setmanes que van perdre la categoria. Els de Mariano Guerrero, que dominaven per 3-0 en el minut 57 de partit amb gols de Charlie Hill i Ivan, van veure com els visitants acabaven arrencant un punt del municipal de Sant Llorenç. Per la seva banda, el Terrassa Futbol Club 1906 va guanyar per 2-5 el Gironella, resultat però que no li serveix per seguir una temporada més a segona. Els de Quique Castro han acabat la Lliga en 14a posició. El Club Natació Terrassa commemora aquest pròxim dissabte els seus 85 anys d'història amb una jornada lúdica i festiva oberta a la ciutat. De fet, qui decideix fer-se soci aquest dissabte tindrà gratuïta la matrícula. Aquest dimarts a la tarda s'ha presentat el programa d'esdeveniments. Aquest dissabte el Club Natació Terrassa celebra 85 anys d'existència. Va ser en un llunyà 3 de juny de 1932, en un emplaçament ubicat a la Cogullada. Per commemorar aquesta efemèride, el club ha organitzat una jornada lúdica i festiva oberta a la ciutat. De fet, qui decideixi fer-se soci aquest dissabte tindrà gratuïta la matrícula. Aquest dimarts a la tarda s'ha presentat el programa d'esdeveniments. S'ha creat una imatge per a aquesta celebració sota l'eslògan «Les piscines de la teva vida», que mostren dues imatges del passat i del present del club. Durant tot el dissabte al matí s'ha programat un menú esportiu per diferents emplaçaments de l'àrea olímpica i també a les instal·lacions del Pla del Bonaire. Inclou patinatge artístic, frontenis, futbol, waterpolo, karate, masterclass de body combat i aerostyle i, pels més petits, tallers infantils i xocolatada. Durant la jornada, el Club Natació Terrassa inaugurarà dues de les millores que ha introduït, 45 noves bicicletes de ciclisme indoor d'última tecnologia i també estrenarà oficialment la nova gespa artificial que llueix a la piscina exterior de 25 metres. Els actes d'aquesta celebració, però, començaran el mateix divendres a la tarda amb la constitució del Senat del Club. El Senat del Club estarà format pels 100 socis de més antiguitat i en aquest acte, que es farà a les 6:30 de la tarda, doncs es farà el lliurament dels carnets identificatius amb la numeració nova de socis de l'1 al 100. La funció de l'òrgan d'aquest senat esportiu doncs està recollida en els nous estatuts, que tal com he dit abans es van aprovar a l'Assemblea General Ordinària el passat mes de desembre, i fonamentalment és assessorar i aconsellar totes les qüestions que li sotmeti doncs, la pròpia junta directiva i la presidència. Posteriorment, i amb motiu del 25è aniversari de Terrassa com a subseu olímpica als Jocs de Barcelona 92, tindrà lloc una taula rodona amb alguns dels esportistes del club que hi van participar. De fet, la torxa olímpica ja llueix a la recepció. Al marge d'aquestes activitats, el programa esportiu d'aquest 85è aniversari inclou dues competicions que acollirà el club: la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil Femení de Waterpolo entre el 21 i el 23 de juliol i el Campionat d'Espanya Absolut i Júnior de Natació de l'1 al 5 d'agost. No deixem el club
No deixem el Club Natació Terrassa perquè l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Dani Nart, han rebut aquest dimarts a la tarda l'equip de natació adaptada del Club Agarenc. Aquest equip ha experimentat aquesta temporada un increment de nedadors i nedadores que s'ha traduït en excel·lents actuacions en diferents campionats d'àmbit català i estatal. Precisament l'equip de natació adaptada, liderat per Sarai Gascón, participarà aquest proper cap de setmana al Campionat d'Espanya que se celebra a Cadis. Ballart i Nart han conegut de primera mà els objectius de la delegació agarenca en aquesta competició. I un altre equip que ha acabat la seva participació a la Lliga és l'Handbol Terrassa. I una temporada més, l'equip agarenc s'ha quedat a les portes de l'ascens a la Lliga Catalana. En el darrer partit de Lliga, disputat a Can Jofresa, els de Jordi Valdivia van derrotar diumenge les franqueses per 39 a 29. Era un maig on l'únic al·licient era saber quin dels dos equips acabaria en quarta posició perquè arribaven empatats a 39 punts. L'Handbol Terrassa va sortir a la pista amb poca intensitat, però a mesura que passaven els minuts va anar recuperant el to defensiu i l'eficàcia de cara a porteria. Va ser el darrer partit per a Valdivia, que no continuarà la temporada que ve al capdavant de l'equip de l'Handbol Terrassa, que s'ha quedat a només 3 punts de l'ascens. I per acabar els esports, els direm que el diumenge 11 de juny les instal·lacions del Club Egara seran l'escenari de la 9a edició del torneig Hockey Solidari, esdeveniment organitzat pels 4 clubs d'hoquei de la ciutat. Aquest dimarts a la tarda, l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat pel regidor d'Esports, Dani Nart, ha rebut una delegació de l'associació Hockey Solidari, encapçalada per la seva presidenta, Carme Mas. Durant la trobada, Ballart ha conegut les novetats d'un torneig que en les seves 8 primeres edicions ha recaptat prop de 300.000 euros. Aquest any, les entitats que es beneficiaran dels diners que es recaptaran són Creu Roja, Esplai Guadalhorce, Esplai La Fàbrica Cantocell, Causa Nostrae Laetitae i Associació Alba. Això el tenim obert. Ara ja estan col·laborant amb el treball de més, però és que ara, a més, ells estan col·laborant. Ara el que deia, una mica el que fa, no sé si fa 3 o 4 anys, vam dir... L'Associació Cultural de Castella-La Manxa de Terrassa ha celebrat aquest dissabte la Romeria Manxega i ho ha fet a la Masia Els Ballots durant bona part del dia. Al matí han programat diverses activitats a l'aire lliure, com els Jocs de Bitlles, i també han celebrat la festa amb un dinar de germanor. La Romeria Manxega celebra cada any pels vols del 31 de maig, el Dia de la Comunitat Autònoma. Aquesta data es commemora l'aniversari de la Constitució de les primeres Corts Regionales l'any 1983. Operación Triunfo es gravarà finalment a Terrassa. Així ho han confirmat a Canal Terrassa des del Parc Audiovisual de Catalunya. La decisió de portar l'acadèmia d'Operación Triunfo a Terrassa ve motivada perquè els platós que s'utilitzaven a Sant Just d'Esvern ara estan ocupats per les successives edicions de Tocara ni Suena. El plató que Operación Triunfo va utilitzar en l'anterior etapa tenia una superfície de gairebé 2.000 metres quadrats. Ara s'hauran d'adaptar els platós del Parc Audiovisual a les necessitats dels concursants que s'allotjaran just al costat en una acadèmia que començarà a construir-se els propers dies. La intenció de Jazz Music, la productora d'Operación Triunfo, és que el programa es comenci a emetre aquesta propera tardor. Doncs amb aquesta notícia posem el punt i final. Recordin que poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat i també escoltant la ràdio municipal de Terrassa. Que acabin de passar una bona nit.